L'estiu és època de platges, excursions i activitats a l'aire lliure, i és important fer-ho. Mantenir-se actiu és una part fonamental de la salut física i mental, també de les persones grans. Però és important protegir-se davant possibles situacions de perill. Combatre la calor a la platja o a la piscina és una bona manera de refrescar-se, però s'ha de tenir cura. Recorda que és important fer servir protector solar i evitar estar massa estona al sol. A la platja, si ets una persona gran, procura utilitzar les línies de vida, que t'ajudaran a entrar i sortir de l'aigua de manera segura. Si no hi ha línia de vida, procura banyar-te a prop del lloc de socors. Segueix sempre les indicacions dels socorristes i les autoritats locals, així com de les banderes. Recorda, si ets una persona gran, al carrer evita el sol directe i les hores de més calor. A la platja o piscina, segueix les indicacions dels socorristes o autoritats locals i procura banyar-te en zones segures. Si hi ha persones grans al teu voltant, estigues alerta, fes-los un cop d'ull i ajuda-les si ho necessiten.